Als 9 mesos i 10 dies em va néixer el primer fill. Que en aquella època, si hagués nascut abans dels 9 mesos, hauria estat criticada que no vegis. Aquella època. Se n'ha anat al llit abans de casar-se. Aquella època va sortir, que érem els fulls del calendari, el mètode Longines, em sembla que es deia. Va dintre el segle que tu tens la regla. Quan uns dies que no la tens, podaves quedar, i jo avui sí toca, avui no toca, i vaig quedar-hi. 2 o 3 anys ja van sortir les pastilles que eren receptades per un metge per regular una dona que no estés bona. Però a mi, a la farmàcia que em coneixien, me la donaven sense recepta. La Novial 21. Havia de prendre cada dia, 28 dies una pastilla. Me'l donaven per sota mà. Oh, hi havia avortaments, fill meu, i tant. El Franco, i tant. I de la gent rica, més que els treballadors. Però era legal? No, ni molt menys. Si et podien posar a la presó. O sigui, la gent ho feia d'amagat. Clar. I sempre hi havia llocs, hospitals que pagant ho feien. I de la gent rica en va estar ple que va avortar. De què treballaven els teus pares? La meva mare tenia carnisseria. Ja venia dels meus avis de ser carnissers. I el meu pare era encarregat d'una fàbrica que feien abans, com que la gent s'afeitava amb brotxa, de brotxes de pèl de Marta, em sembla que era, d'una bèstia, que es diu, és una Marta, em sembla. Jo quan era jove, quan era nena, la meva diversió era anar a jugar al carrer Congost a Gràcia i jugàvem, com que quasi no hi havia cotxes, a la xarranca, a tocar ferro, a corda, saltar molt a corda. Consumia alcohol a partir de quina edat? Mai. Un oranjos, no, perquè a casa meva cada dia bevíem un porró. Bevíem el porró. Vi amb porró. Discoteques o clubs de nit? Mai? Mai. Però n'hi havia? Tot això m'he perdut. Érem colla del carrer, de l'edat així, nois i noies. Llavors feien que a casa d'un posàvem discos i anàvem tots junts i ballàvem. A casa dels pares del Joan, a casa dels pares de la Pilar, anàvem tots a cases, amb la família que vivia a la casa i tocaven amb una gramola els discos d'aquella època. I quan venia Sant Joan, doncs al terrat d'aquestes cases que anàvem, doncs anàvem al terrat també a tocar discos i menjar la coca. I prou, jo no havia anat mai a un ball. Però el dia que bevia la nit de Sant Joan, oh, era divertida! Molt, molt, xerrava... Bueno, ho vaig passar molt bé, però l'endemà fatal, mai més, mai més. Amb els meus germans, que em deia, quan vagis, tu mamà així, que no t'arrambin. Mira que era poca solta, tan maco que és ballar amb la cara junta. I jo així. Les pel·lícules, a l'època de Franco es deixaven fer-se petons o tallaven? Tallaven. Si era en un col·legi patronats que feien pel·lícules, llavors sí que posaven la mà davant i tallaven l'escena i tornaven a passar mà o un paper a la màquina per tallar aquella escena. Però llavors les escenes hi havia petons i res més, t'ho havies d'imaginar tot. Llavors de l'Orfeo va sortir tot, el festeig, va ser l'època per mi més feliç del meu món. Quants anys tenia? Dels 17, 18, 19, 20, 21, 22, que em vaig casar als 22, 5 anys a l'Orfeo, cantant, que m'ho passava, m'agradava molt, anava a solfeig, fins que no vaig saber solfeig no em van deixar cantar. Cant de la Senyera no havia cantat mai, fins passat algun any, El primer cop el vam cantar al Palau de la Música, emocionant, però emocionant. A casa meva no havia anat mai amb els meus pares enlloc, perquè no ens movíem mai de... La meva mare tants fills. La botiga, que vivien a la mateixa botiga, teníem la vivenda. I res, jo sort em vaig tindre del meu germà. Amb el meu germà a les festes, amb el meu germà d'excursió, el meu germà a tot arreu. El teu germà
I, bueno, em protegia, jo era el que no vaig trobar, diguéssim, amb el meu pare. Vaig disfrutar amb ell, sempre amb el meu germà. I els teus pares sí que van néixer en l'època franquista? Abans del 1900 vam néixer. Jo vaig néixer el 36. El meu pare no va anar a la guerra perquè tenia 6 fills. I què? Els homes casats i amb fills així. No van a la guerra? No, els haguessin dut a la guerra amb un estreny que els agafen tots. No importava. Si agafaven nens jovenets de 16 i 17 anys. Per això que al final ja no importava. No, però ell era gran, diguéssim, volien canalla jove. Volien canalla jove. A casa meva, per això tinc tanta afició a llegir el diari. De petita ja hi havia el diari a casa meva. Sempre hi ha hagut diari, cada dia, el corrent de les notícies. Llavors anàvem al cine, que anàvem amb la meva mare, al Cine Verdi, i allà, anàvem d'hora per anar al Nodo. El Nodo, com abans de la pel·lícula passaven, era un reportatge franquista, perquè en sortia l'Àguila i el Franco de... El mundo entero al alcance de todos los españoles. I aquest Nodo explicava el que ell volia. Exacte, això és el que m'ha dit. Explicava el que ell volia. Jo la primera tele vaig tindre, feia 2 anys que era casada. L'any 61 vaig tindre a casa meva la ràdio, sempre la ràdio. A la nit, Ràdio Andorra, aquí en Ràdio Andorra, perquè deien les notícies, perquè la ràdio normal et donava el que ells volien. Saps què va passar a la Guàrdia Civil? Un any, jo devia tindre 14 o 15 anys, va haver una vaga de tramvies, que abans a casa meva passaven els tramvies amb raïls, lligat amb fils per dalt, elèctric, amb un troli, que en deien. I va haver-hi una vaga que la gent no va pujar als tramvies perquè augmentaven el bitllet, no sé si 50 cèntims o així. I el meu germà, que era més gran que jo, el Jordi, amb la colla d'amics van posar petardos a les vies del tramvia. I quan passava el tramvia, no ho feien. I el van enganxar el meu germà. I el van posar a la comissaria de la Travessera de Dalt. I la meva mare, plorant, vam fer-li un pan de tomàquet amb una truita, jo què sé, i vam anar a la Travessera de Dalt a portar-li a comissaria. La meva mare i jo, que tenien el retingut allà, Però a casa meva això va ser un trauma, que l'agafessin i el tanquessin. No, llavors, jo vaig parlar el meu castellà, que jo sabia, a la guàrdia, que li portava al sopar, i ens en vam anar. Tot el col·legi va fer castellà, jo. Jo no sabia ni una regla, tot el català que sé, havia après a casa meva. La teva mare va anar al col·legi? Fins als 8 anys. I la van treure del col·legi d'hora. I tu quan vas sortir del col·le? Als 14 anys ja em van treure. Encara no ho teus sabia pares? fer. Sí. Per treballar a la carnisseria? Per estar a la carnisseria. I fregava la botiga de ginolls. A 14 anys i 15. Als 14 anys ja es treien d'escola i llavors hi havia aprenents. I a la carnisseria fins que em vaig casar. I cobraves? Cobrava? No cobrava mai. Era molt diferent, i ho trobaves natural. Mira, el 23F, jo estava aquí a la botiga de Premià, que teníem de roba, i me'n recordo que em va vindre a buscar l'avi, que jo no sabia res, estava a la botiga, venent vestits, i em va dir, vinga, tanca i anem cap a casa, perquè la cosa ningú sabia com acabaria. Va ser un cop gros que ningú s'esperava. Com que van entrar allà al Parlament de Madrid i ja saps la història, que va tirar trets i tot allò, i tots cap a casa, Però va haver-hi l'armada, em sembla que era, amb Milans del Bosch, un que era de Madrid, de València, que allà ja va fer córrer els tanques. Bueno, aquí hi ha algo fos que diuen que si el rei estava d'acord, que no diuen, que diu aquell. Els trets del tejero al sostre mai els han esborrat. I, bueno, l'Església s'apoderava com el poder franquista, anaven molt junts. Els francos i els capellans
dictatorials a pena de mort. Amb el nom de Déu, patapam, que tu tinguis una altra idea, una altra idea que no practiquis, diu que si anàvem pel carrer passant un civil i et sentia en català, que t'amonestejaven. Que faig el favor de parlar en cristiano, imagina't. Una repressió a la llengua, o que a casa meva mai, I mira, sempre he vist llibres catalans a casa meva, sempre, sempre, sempre. Menys al col·legi et parlàvem el català, però les classes eren en castellà. Això no sé res de gramàtica de català. Hi vaig anar fa uns anys també, però és quan ets petit que t'entra tot més bé. A casa no havia passat gana perquè tenia botiga. Però jo a casa meva, si menjàvem un tall de lluç, era perquè estàvem malalts, perquè si no, tot acabava amb el que sobrava a la botiga. Jo el iogurt me'l menjava quan tenia mal de panxa, si no, no entraven llegums. Ni formatges, era un luxe menjar formatge. I llet? No, llet no tant. Cada dia anava jo que hi havia les vaques a les botigues de la lleteria a buscar 3 litres de llet cada dia. Del que sobrava ara fèiem o mandonguilles, o a la mateixa carn de la mandonguilla, abans no en deien hamburgueses, es deien bistec rus. L'hamburguesa abans, quan jo era petita, un bistec rus. Després de la guerra, com que això no n'hi havia, era d'estarper-no. Llavors hi havia una persona, una senyora pel carrer, que sota un davantal, tengo pan blanco, i si l'enganxaven també se l'enduien al cortalillo. També venien així el tabaco, perquè abans era tabaco negre només, los ideales es deia. I també d'amagatotis, sota un davantal deien tengo rubio, que era el logístic. Ja està? Ja està. Res més? Ja està. Ho has dit tot? Sí, encara em queda alguna cosa poder, però... Encara no s'acaba això.